Vinc a parlar-vos dels delictes d'enaltiment del terrorisme a les xarxes socials, en relació amb les contradiccions que això suposa en la protecció de la llibertat d'expressió, especialment si considerem com la interpretació d'aquest delicte pels tribunals espanyols ha suposat una criminalització a les xarxes socials d'opinions que res tenen a veure amb l'activitat terrorista, sinó que representen més bé una posició de dissensió respecte al pensament polític i cultural hegemònic. En relació amb aquesta observació, podem avançar la posició de preeminència ocupada per la llibertat d'expressió al si d'una societat democràtica, de forma que qualsevol ingerència respecte d'aquesta per part del poder punitiu de l'Estat deu trobar-se justificada per raons ben fonamentades, doncs si no s'estaria coaccionant la formació d'una opinió lliure a la societat civil, provocant el que podria anomenar-se com a efecte desànim en l'exercici de la llibertat d'expressió. Comencem per descriure aquest nou context amb una reflexió sobre el nou paradigma que representen les xarxes socials per a l'estudi dels delictes d'enaltiment del terrorisme. Partiríem així del concepte de vigilància conegut com a panòptic desenvolupat en primera instància pel filòsof anglès Jeremy Bentham, pare de l'utilitarisme, per a redefinir l'arquitectura de les presons. Bentham elabora un model d'arquitectura penitenciària on qualsevol espai físic d'aquesta pogués ser vigilat des d'un mateix punt, creant, per tant, un estat de control constant en els reclusos, donat que eixe únic punt de vigilància estava en tot moment present. Aquest concepte de panòptic fou recollit i desenvolupat per Foucault, filòsof francès contemporani, al seu llibre Vigilar i castigar. Considera Foucault de què manera l'exercici del poder de vigilar, del control social d'aquells comportaments considerats, diguem-ne, contraris per part de la societat al que és normal, té el seu punt culminant en el sistema de justícia penal, gràcies a la seva formalització mitjançant constitucions, normes, etc., que el doten d'alguna forma de legitimitat jurídica. No obstant, Foucault entén que el poder disciplinari s'ha d'entendre de forma transversal, doncs existeixen una successió de sistemes de control més ben formals que també incideixen en el subjecte al que és al si d'una societat moderna, tals com el sistema educatiu, l'església, l'àmbit laboral, la família, tots ells destinats a assegurar una normalitat generalitzada, o millor dit, generalitzadora. Doncs bé, si posem en relació el concepte de vigilància constant que representa el panòptic de Foucault i de Bentham amb les transformacions derivades de la revolució digital, podríem arribar fins al que autors com el filòsof sud-coreà Byung-Chul Han anomenen panòptic digital. En aquest context, se'n reconeixen els canvis produïts per la tecnologia digital a les expressions de poder, estant del poder punitiu de l'Estat, el dret penal, el monopoli de la violència per part de l'Estat, també inclòs dins d'aquesta transformació. A partir de la malentesa transparència pròpia de les xarxes socials, es construeix un nou espai de vigilància, resultant paradoxal que el propi subjecte d'aquest control accepta voluntàriament sotmetre's a aquesta vigilància, passant per tant a ser actor i víctima del poder disciplinari que s'aplica dins d'aquest panòptic digital, en contraposició al model de Bentham i de Foucault, on ell no era conscient o almenys no acceptava de forma directa aquesta vigilància. Aquest espai de vigilància pot ser vertical, com veurem respecte al delicte de terrorisme, d'enaltiment del terrorisme, encara que també pot tindre un caire horitzontal, com descriu, per exemple, Soto i Bars al seu llibre Art de les redes, quan parla del fenomen de la postcensura. Es dona aquest als supòsits de linxament a les xarxes socials, on són determinats grups de pressió els que creen aquest efecte desànim en el subjecte que pretén emetre el missatge. Grups que d'alguna forma no responen a un patró ideològic clar, sinó que s'organitzen de forma líquida, poden trobar-se dins de l'eix esquerra-dreta, poden parlar de grups catòlics, feministes, espanyolistes, independentistes dins del conflicte català, etc. Però, com vos dic, anem únicament a veure com funciona aquest panòptic digital des d'una perspectiva vertical. Entrem ja a l'anàlisi del delicte d'enaltiment del terrorisme i humiliació a les víctimes. El delicte d'enaltiment del terrorisme i humiliació a les víctimes es troba recollit a l'article 578 del Codi Penal. Al seu apartat primer ens diu que l'enaltiment o la justificació públics dels delictes compresos als articles 572 a 577, que venen a ser els delictes de terrorisme, o dels que hi hagin participat en la seva execució
o la realització d'actes que comportin descrèdit, menyspreu o humiliació de les víctimes dels delictes terroristes o dels seus familiars s'han de castigar amb la pena de presó d'1 a 3 anys i multa de 12 a 18 mesos. El segon apartat ja ens diu que les penes que preveu l'apartat anterior, recordem, d'1 a 3 anys, s'han d'imposar en la seva meitat superior. La meitat superior d'1 a 3 anys seria una pena de 2 a 3 anys, quan els fets s'hagin dut a terme mitjançant la difusió de serveis o continguts accessibles al públic a través de mitjans de comunicació, l'internet o per mitjà de serveis de comunicacions electròniques o mitjançant l'ús de tecnologies de la informació. L'article 578 del Codi Penal fou introduït a la reforma de l'any 2000, amb una pena inicial d'1 a 2 anys de presó que va estar recentment ampliada a 2015 amb una pena de fins a 3 anys. Incrimina l'enaltiment o la justificació dels actes de terrorisme, així com el menyspreu a les víctimes, sense exigir que el missatge incite directament a la comissió de nous actes terroristes. Això converteix el delicte d'enaltiment del terrorisme en el que podria anomenar-se com a delicte d'opinió, en tant que al no exigir-se cap potencial lesiu futur, cap comissió futura d'un acte terrorista, com sí que s'aprecia a la regulació genèrica que tenim al Codi Penal per a la provocació o l'apologia per a cometre delictes, suposarà en última instància la criminalització d'un missatge polític o ideològic, que podrà ser coincident o no amb el que dona cobertura a l'activitat terrorista. Suposaria aquesta una limitació injustificada de la llibertat d'expressió, amb el risc d'estendre'ns tanmateix. S'estendria, per tant, l'anomenat per la doctrina del Tribunal Europeu de Drets Humans com a efecte de Sànim. Efecte de Sànim en l'exercici d'un dret de participació política essencial a un estat democràtic, com és la llibertat d'expressió. Per altra banda, seria també contrària a aquesta interpretació de l'article amb la recent directiva 2017/541 del Parlament Europeu, que estableix de forma taxativa que els actes d'enaltiment o apologia del terrorisme sols seran punibles, sols seran castigables pel dret penal si es dona una incitació directa a la comissió d'actes terroristes. Passant ja a l'apartat segon, introduït per la reforma del 2015, en aquest es recull una modalitat agreujada del delicte d'enaltiment del terrorisme, quan es puga realitzar mitjançant l'ús de serveis disponibles al públic mitjançant internet, però també utilitzant qualsevol mitjà de comunicació. En aquests casos, on es pot entendre com la voluntat del legislador estava centrada a les xarxes socials, la pena imposable es trobaria dins del ventall de 2 anys i 1 dia a 3 anys. El punt de crítica a aquesta modificació sembla clara. Pràcticament s'ha desvirtuat el contingut de l'article 578.1, la modalitat genèrica, donat que del context resultant de la revolució de les comunicacions, derivada també de les xarxes socials, dins d'aquest context del panòptic digital del que parlàvem, difícilment seran efectivament públics els actes d'enaltiment o humiliació a les víctimes que no siguin expressats mitjançant l'ús de serveis o continguts disponibles a la xarxa, a internet, o mitjançant qualsevol altre tipus de telecomunicació, des d'un diari a televisió, etc. Dit reciclar, el tipus agreujat de l'article 578.2 del Codi Penal passaria a convertir-se en la modalitat genèrica del delicte d'enaltiment del terrorisme, tant per la necessària projecció pública establerta als requisits de l'article, com si analitzem el context sociocomunicatiu actual resultant de la revolució digital. Aquesta situació té una conseqüència d'especial rellevància a l'ordenament jurídic espanyol. Existeix una institució dins del Codi Penal anomenada suspensió que permet suspendre l'entrada a presó als supòsits de penes de presó inferiors a 2 anys, sempre que el subjecte no tinga antecedents penals. Què ocorreria aquí? Que l'aplicació, diguem-ne, generalitzada d'aquesta modalitat agreujada podria suposar la imposició de penes superiors a 2 anys, d'un mínim de 2 anys i 1 dia, de forma que les persones que cometen delictes d'enaltiment del terrorisme mitjançant l'ús de xarxes no podrien suspendre la seva pena de presó i deurien, per tant, entrar de forma efectiva a presó. Aquesta situació tan dramàtica és la que es va donar, per exemple, al cas de la Insurgència, un col·lectiu de rap que ha estat condemnat per una sentència de l'Audiència Nacional a una pena de 2 anys i 1 dia i a l'espera, per tant, de recurs davant del Suprem, deurien entrar a presó. Bé, foren una sèrie de casos ben coneguts per la seva aparició als mitjans de comunicació els que motivaren l'enduriment del que hem parlat, aquest enduriment del que hem reflexionat respecte dels delictes de terrorisme. Podríem nomenar la sentència del Suprem de 4/2017 del 18 de gener que condemna a César Strawberry, cantant de Defcon 2,
per una sèrie de tuits on feia uns acudits d'humor negre, parlant de víctimes d'ETA, de Carrero Blanco, també d'Esperanza Aguirre, que, això és prou significatiu, havia estat prèviament absolt per l'Audiència Nacional. També és significatiu el cas de Cassandra Vera. Cassandra Vera, en canvi, va estar absolta pel Tribunal Suprem, però havia estat prèviament condemnada per l'Audiència Nacional, per a que vegeu que ni tan sols la jurisprudència té massa clar com aplicar aquests delictes. Cassandra, ja sabeu també que havia penjat una sèrie de tuits en els que feia acudits sobre la mort de Carrero Blanco, l'atemptat de Carrero Blanco, que va acabar en la seva vida, feia una sèrie d'acudits al voltant de les formes en què aquesta persona va morir i com es va elevar el cotxe damunt d'un edifici, etc. Tenim més casos significatius, com la sentència d'Audiència Nacional 35/2016, de 15 de novembre de 2016, que va absoldre a Guillermo Zapata, regidor de Ahora Madrid, per una sèrie d'acudits en els que ridiculitzava a víctimes del terrorisme, com Irene Villa, o feia mofa també de l'Holocaust. Tot en un fil de Twitter, això és molt important de contextualitzar, en un fil de Twitter en el que estava discutint amb altres personalitats de la vida cultural madrilenya sobre els límits de l'humor. Tenim més casos recents, també, el cas de Valtònyc, que el raper Valtònyc, que ha estat condemnat a una pena de 3 anys i 6 mesos per delictes d'enaltiment del terrorisme, però també per injúries i calúmnies a la corona i amenaces, o també el cas del raper Pablo Hasél, que ha estat condemnat també per enaltiment per la sentència d'Audiència Nacional 3/2018 de 2 de març. Sense entrar a ressenyar cadascun dels casos citats, seria convenient criticar la línia polític-criminal seguida pel Tribunal Suprem i l'Audiència Nacional. Recordem, l'Audiència Nacional, institució successora del Tribunal d'Ordre Públic franquista. Més que al tractament preventiu dels delictes de terrorisme, sembla destinada a criminalitzar opcions polítiques i ideològiques que podrien haver servit històricament, o no, com a justificació de l'activitat terrorista. Dic que no perquè també es va arribar a plantejar alguns casos d'enaltiment del terrorisme a membres del moviment 15M o dels moviments derivats d'aquests, com la PA, etc. No sols això, sinó que aquesta extensió del delicte d'enaltiment del terrorisme a la burla o l'humor negre mostra un perillós conflicte amb la llibertat d'expressió, amb els límits de la llibertat d'expressió i els límits de l'humor. Sobre aquesta qüestió, pot ressaltar-se la necessitat de contextualitzar aquest tipus de comentaris a les xarxes socials. En primer lloc, a la realitat pròpia de l'ús massiu d'aquestes, però també a les pràctiques assumides per tota una generació que, davant l'existència d'una situació social de conflicte i precarietat, canalitzen la seva emergència mitjançant aquesta forma agressiva, també, per què no dir-ho, en moments desafortunada, de respondre mitjançant aquells usos comunicatius, aquelles pràctiques culturals que consideren pròpies. Es pot reconèixer en aquest debat una mostra de les moltes guerres o batalles culturals que s'estan donant en l'actualitat pròpies d'una generació d'uns determinats grups socials que manifesten la seva dissensió, el seu rebuig respecte del pensament i els usos socials hegemònics pròpies del que s'ha anomenat com a cultura de la transició espanyola. Sent així els límits de la llibertat d'expressió un dels camps de discussió més prolífics en aquest estat de coses. Per això, l'error comès pels òrgans judicials és tractar de desenvolupar mitjançant l'aplicació extensiva del delicte d'enaltiment del terrorisme una reeducació que acaba sent no sols contraproduent, sinó també contrària al gaudir dels drets i les llibertats públiques. Destaquem així, per reforçar la valoració que hem fet en aquest vídeo, part del vot particular del magistrat Andrés Ibáñez, que era contrari, ell era abans magistrat del Tribunal Suprem i va ser contrari a la condemna de César Strawberry. Ell enquadrava les frases de Strawberry per tal de manifestar el seu vot particular, la seva oposició a la condemna, com a expressives de la subcultura d'alguns grups socials integrats preferentment per subjectes joves durament maltractats per les cruels polítiques econòmiques. Formen part d'una manera difusa de reaccionar, de contestar la cultura d'un establishment del que no sense raó es consideren exclosos. I bé, per anar concloent, de tot l'exposat se'n deriva una utilització del dret penal que sembla destinada a servir com una mena de control de la discrepància política i ideològica, així com de control i de no garantir la necessària dissensió en un estat democràtic d'aquelles opinions que no poden emmarcar-se dins del pensament polític i cultural dominant. Aquesta limitació de la llibertat d'expressió no fa més que confirmar-nos la deriva autoritària de l'ordenament jurídic espanyol, del conjunt de l'estat espanyol,
pròpia del que pot denominar-se com una democràcia autoritària.